necessitem un ordenador portàtil, necessitem un telèfon mòbil per comunicar-nos, etcètera, etcètera, no? Però podem intentar prolongar la vida útil d'aquests aparells. No hem de renunciar a la tecnologia, tot el contrari, el que hem de fer és aprendre a dissenyar-la adequadament, aprendre a dissenyar tots els cicles, no pensar només en l'ús del projecte, sinó pensar com es construeix, d'on venen els materials, quines persones ho fabricaran, com es farà, en quines condicions, i després quan la vida útil s'acabi, doncs què en farem en això, no? També estem veient que en el pas dels anys l'obsolescència programada s'ha convertit en un leitmotiv, s'ha convertit en una manera de fer indústria, perquè la indústria necessita d'alguna forma reinventar-se i continuar produint per a generar una cadena de consum i producció. Si construïm productes que tenen una vida útil molt llarga, la indústria s'atura i, per tant, d'alguna forma, les grans multinacionals en algun moment se'n van adonar de que no podien tenir una vida útil, els productes, molt llarga, perquè si no els seus beneficis no continuaven creixent, no? Jo ja li anomeno allò obsolescència ja no programada, sinó estètica, no? Que ara comencem el pas a vegades d'un a l'altre, és simplement que ara la pantalla es corba en comptes de recta, que ara el color ja no és blanc sinó que és durat, ara no, el factor forma, està a la moda. És el fet de sortir del consumisme que ens porta a tenir cada vegada més i millor. I en el cas de l'electrònica, el Mobile World Congress no deixa de ser això, no? Cada any presentar novetats perquè cada any tinguis més i menys incentius per comprar aparells nous i llançar els que ja tens. Cada vegada els circuits són més integrats i cada vegada, a més, les empreses volen que hi hagi molta seguretat i poc coneixement de com estan fets per dintre. Cada vegada les coses s'integren més i poques empreses pensen en fer que es puguin recanviar i reparar. Ara estan començant a sortir les primeres que pots canviar la bateria o pots canviar la pantalla. Per altra banda, sobretot el que hi ha és buscar alternatives, exigir a les grans empreses que fabriquin alternatives. Si com a consumidors exigim alternatives, les empreses, finalment, perquè és una llei d'oferta i demanda, produiran alternatives. Perfum, que és un exemple de que es pot fer un mòbil amb condicions justes. I ara mateix en podem escapar posant-nos a la llista d'espera d'un Fairphone, que no és un mòbil que puguis anar a la botiga i comprar, sinó que t'has de registrar a la seva pàgina web i te'l fan arribar quan el tenen fet. És un mòbil que és absolutament modular, de manera que qualsevol peça que es trenqui fàcilment la pots comprar per separat i la pots incorporar sense necessitar eines específiques, ni cap coneixement tampoc molt específic en la producció d'un telèfon.